No hi ha cap dubte que els balls populars eivissencs conserven un primitivisme encantador. El fet de ser una illa ajuda a la seva conservació, però no basta. L'ànima del poble eivissenc té molt a veure en lo d'haver arribat a nosaltres aquesta forma de ballar, un poc ritual. La vertadera joia dels balls mediterranis, els eivissencs. Aquells senyors i un servidor, perquè llavors només era servidor d'aquells senyors. Aquells senyors ja ballaven i vam acordar muntar un grup. Vam tenir una visita d'escorsejal de l'Ajuntament de Sant Eulàri, que en aquell moment era en Bartomeu d'Engat, i és el que ens va animar. Miguel i jo ja ballàvem amb companys d'Eivissa, i havíem estat també en secció femenina, en Mariano estava de sonador amb el grup de Caramelles a Sant Eulàri, i des de l'Ajuntament se mos va animar que uníssim els esforços per fer un grup. Vaig dir que m'agradaria molt que la colla aquesta estàs enfocada a temes culturals 100%, que participàssim en les festes, en el primer diumenge de maig, en el dia de Sant Eulàri, amb inculcar, fer creure als balladors o fer-los estimar el ball i la música, que sentissin amor per aquestes coses. Va néixer primer per recuperar i per difondre la nostra música i el nostre ball i la indumentari, i crec que d'aquesta manera seguim treballant, no? El més destacable és la fidelitat en les nostres arrels. Veure aquelles al·lotes d'esbroll, com s'agafen el vestit i els rifacos i el posen al costat i posen aquelles rodades allà on es veuen aquells colors blancs i rosa i vermell i morat i groc dels faldellins, és una estampa inigualable del nostre folclore pitiós. Vàrem entrar dins les aules i vam repartir unes espècies de paperets on deia que els que estàs interessat en venir a aprendre el ball pagès i la nostra cultura i tot això, ho podíem fer a partir de tal dia a la tercera planta de l'edifici del carrer Sant Jaume. El resultat va ser que vàrem presentar 28 components. És anecdòtic, no?, que de 28 integrants de la colla en aquell moment érem 9 érem de la meva classe, no de la meva quinta, de la meva classe. Els components tenien 6 anys, 8, 12 anys, les famílies es van involucrar des del primer dia, les mares, les abueles, tothom fent trajes en equip més polit, perquè el dia de diumenge de maig del 82 aquell grupet tenia que sortir. I hem de reconèixer que aquell grupet va sorprendre. Se va preparar un ball organitzat per diumenge de maig i a cada un ens assignaven un ball, també anava en funció de la roba. Era com una petita família, els més grossos se n'encarregaven dels més petits, estaven les mares per ahir ajudant. Ajudar-les a vestir, pentinar i en cuidar-se'n d'elles, perquè són nenes petites. Eren com una família i molta amistat, i ha perdurat en el temps. Des del meu punt de vista, i estic convençudíssima, és l'amistat. Si la gent s'ho passa bé i aconsegueixes fer un grupet d'amics, això va endavant. És un grup fet per amics, per disfrutar en la nostra cultura, en les nostres tradicions. Jo vaig començar a ballar molt petit
el 90% de la colla dels meus amics ballam tots. Al final han començat a venir al·lotes de balladors, al·lots de balladores, i al final cada vegada el grup es va cresquent. We like very much to stay here. Yeah. Very much. It's a very different life, very quiet life. I like very much. Em recordo del primer viatge que fèiem als Estats Units, un passatge eren 270.000 pessetes. Que d'aquella època, que era la paga de mig any d'un treballador, és a dir, una cosa increïble. Per un ballador, el premi d'un viatge era una cosa molt grossa. I els hi vàrem enfocar no en allò de que, mira, amb això podràs viatjar o no podràs viatjar, sinó que des del primer dia s'estimassin el ball, la música, la cultura eivissenca, però perquè els hi sortís d'ells, fer-los despertar l'amor per aquestes coses. I jo penso que després de 40 anys va ser el més certer que fèrem. Varen anar a ballar als Estats Units, en el festival de Salt Lake City, i quan varen arribar allí varen venir uns militars amb uns camions allí a recollir-nos. En aquella època ningú sortia i nosaltres teníem el privilegi d'estar viatjant seguit. Allò va ser un sòmit. La expectación fue tremenda por unos bailes tan característicos y tan originales, la vestimenta de las mujeres, los abalorios que llevaban. Era una riqueza tremenda y una tradición viva la que se veía en el escenario. Jo sempre havien dit que en Salvador i en Mariano eren com els nostres pares quan anaven de viatge. Tots sols no podíem anar perquè érem tots boixos i sí que és veritat que sempre en Salvador venia amb nosaltres, ens acompanyava. És el nostre fortín, no? Ballar a la plaça dels ajuntaments, és allà on s'aprèn. Que antigament li deien esbroll, allí, que d'aquí també ve el nom. Total, que dos lotes belgues, els hi va agradar el ball, el van trobar molt especial, resulta que en el seu poble, elles no eren del grup, però en el seu poble sí que feien un festival, ens van demanar la direcció i el van dur a Ostrosebec, a Bèlgica. D'Ostrosebec ja passàrem a Holanda i va ser, sobretot a la part europea, un començament d'una ballada d'un dissabte d'estiu a la plaça de l'Ajuntament. En Amberes, en Europalia, la reina Fabiola le preguntó ¿de dónde vienes? Dicen, ¿de España? Españoles, sí, de Ibiza. No podía creer que fue un grupo español. És un gust sempre veure-los ballar i les evolucions que tenen damunt l'escenari i la puresa i la riquesa que han estat capaços de conservar. Pues rompe todos los esquemas porque son totalmente distintos al resto del grupo. Totalmente distintos. Els hi rompem tots els esquemes. Perquè clar, NAM en su nom d'Espanya, però, clar, no és res del que ells s'identifiquin com a Espanya.
Va arribar uns anys que feia fredat. Els viatges que feia. Ha corregut mitja Europa, per no dir tota. I Espanya a punta. I això, vulguis o no vulguis, requereix una responsabilitat. Hi havia un historiador mallorquí, que em sap mal no saber el nom, però que moltes vegades, ja que no cobram les ballades ni hem cobrat mai, moltes vegades una paraula o un fet o tal et sents no pagat, sinó molt més que pagat. I em recorda d'aquell home que quan mos va presentar davant un munt de gent que hi havia, perquè era Mallorca, tot grups de Mallorca, bueno, una cosa que dic, es va jugar a la pell aquell home allí, diu, anem a veure ara a la vertadera joia dels balls mediterranis, els Vicenys. I nosaltres sortíem sonant, i bueno, jo em recordo d'aquelles paraules. Jo em recordo tant que els hi he copiat més d'una vegada, que em tengo que explicar el ball d'en por ahí, reconec que els hi he robat les paraules. Són, ara Miguel s'emociona, són paraules que nosaltres agraïm. Per lo que dèiem, que és que d'allò menys t'esperes, pum, et surt una meravella d'aquestes. Nosaltres sempre havíem tingut la filosofia de que no participaríem en festivals que fossin concursos. Sí que es ve que hi ha que reconèixer que un dels viatges que vam anar a Lituània era un concurs. Què va passar? Doncs que van guanyar. L'associació és broli! I què vam fer? Vam dir, el nostre objectiu no era guanyar, no era tenir sous, doncs en una altra petita reunió que vam fer aquella mateixa nit es va decidir que entregaríem els sous a un hospici que hi havia a la ciutat de Siuliai. Moltes vegades, quan colles de ball pagès, sobretot als anys 40, 50 i 60, anaven a certàmens, festivals, sempre guanyaven els primers prèmits perquè la vistositat i la simbologia i la interpretació que tenen són molt peculiars, són molt genuïns i són molt antics. S'estan fent tallers, s'estan fent ballades, s'estan fent cursos. Vam començar a fer mantons i se'n van fer un munt perquè a totes els agradava molt i totes venien molt animades i va venir molta gent. Llavors ja començàvem perquè qui tenia falta d'un traje, qui tenia falta d'un mantó, qui tenia falta d'un gipó o un vestit, i ja començàrem a mesclar-ho una miqueta. Pràcticament havia estat a punt de desaparèixer el ball pagès. I clar, tornar-lo a fer pujar, sobretot dignificar-lo, que estigui en el lloc que li correspon, però en un lloc que li toqui elegant, respetuós i ben mirat. Aquest ha estat també un dels nostres empenyos, és a dir, créixer, però créixer per tenir-lo col·locat a un pedestal. I no és que pensem que sigui ni més ni menys que una altra cosa, és que és la nostra cultura. Són els nostres costums, són els nostres infants, són les nostres coses, i això necessita
l'apoyo i l'admiració de tothom i sobretot el coneixement. Aquesta responsabilitat que tenim aquesta generació de transmetre el que hem heredat, igual ho hem de transmetre als nostres fills i als nostres nets. Però s'ha de transmetre amb la categoria que li correspon. I la categoria és sempre mantenir la nostra cultura, la nostra història, la nostra música, tal qual l'hem trobat. La nostra felicitació per aquests primers 40 anys. Enhorabona al Broll i a tots els seus integrants. I no afluixeu. Donar-los l'enhorabona i felicitar-los per aquests 40 anys i que en puguin celebrar molts més. Muchísimas felicidades, Broll. 40 años son pocos. Seguir sumando, porque creo que vais a llegar muy lejos y que sumaréis muchos más. Y ese legado os lo agradecerán los que os sucedan. Darle la enhorabuena. Seguir animándole a que sigan manteniendo viva esta tradición. Es importante seguir mostrando el potencial que tenemos en nuestra geografía. I congratulate to all and I know that they will spend many years together. Felicitar aquests 40 anys de bon ball, de bona música, de bona companyia, de ser el nostre portaveu a tantes bandes del món i sobretot per tenir dins Sant Eulària aquest foc encès de la nostra cultura. Que és un grup molt gros, molt ben vestits, moltes joies i molt polit. Jo els felicito que quizà hi ha pocs grups com els d'Esbroll. Quan veiem ballar en Esbroll ens sentim orgulloses de pertànyer a aquest poble i per això jo crec que tenim que agrair-los tots aquests 40 anys i desitjar-los que en tinguin molts més i que continuïn treballant no només pel que hi ha ara, sinó per tota la gent jove per agafar aquest entusiasme, aquest amor per la bellesa d'aquest ball. No es pot entendre la història del poble dels darrers 40 anys sense que et venguen al cap el nom d'Esbroll. Per tant, Esbroll forma part del passat, del present i del futur de Sant Eulària.